Durant tota la jornada de dissabte, davant del local de la Colla dels Blaus, l'afluència de gent ha estat una constant. El motiu, la trobada solidària dels Ferretes de Blaus, que amb aquesta convocatòria s'han volgut sumar a la recaptació solidària per destinar al Legado de Pol. Una iniciativa d'uns pares de Granollers que van veure com el seu fill Pol, de tan sols 2 anys, va morir per culpa d'una leucèmia. Bueno, estem fent una jornada solidària per recaptar diners a favor de la leucèmia infantil i la valoració ha sigut un dia estupendo. De fet, hi ha hagut un moment que no hi cabia més gent aquí. Hem hagut de fer un cercavila per buidar una mica la plaça. La jornada ha comptat amb moltes activitats, des de música fins a dansa i tallers de tot tipus per tota la família. Pares, mares, avis i nens han gaudit d'un dia de sol perquè els somriures d'en Pol no quedessin en l'oblit. Hi ha hagut dues maneres d'intervenir. Hi ha gent que ens han donat diners per poder avançar algunes compres i gent que ens ha donat objectes i coses per fer un sorteig. Tots els diners recaptats aniran destinats a la investigació de la leucèmia infantil, més en concret la que va afectar en Pol, una variant molt poc coneguda.